Bueno, continuem aquí a Radio Clota. Estem aquí, ja portem més d'una hora de programa, ens pensàvem que en una hora ho podríem fer tot, però veig que la gent té ganes de xerrar, nosaltres també tenim paraules per donar i per vendre. O sigui, continuem aquí, aquest és el bloc 3, que vindria a ser bloc 3, escalada. Tota la vessant d'escalada d'aquí a la fàbrica, tenim aquí en Guti i en Furri, que tenen altres noms, com us dieu? Adrià Gutiérrez i... Ramon Furriol. Sí. Socis de la fàbrica. Quan veu entrar aquí? Per primer cop. 5 anys, poder? En el meu cas, no sé, tu poder hi vas venir abans, no? Sembla que tu vas venir abans, eh? Ah, sí? Sí. Vale. Bueno, si s'estira s'allarga, però jo diria que en Furri porta 6, jo porto 5, perquè jo me'n recordo que el primer any que hi vaig estar, amb el projecte Aurora ja vam anar por ahí. Els primers amics que vaig tenir van ser de Rocòdrom, està clar. Però esteu parlant de l'altre espai, eh? De l'altre espai, sí. Aquest és la tercera festa aquí, per tant tercer any. Comencem tercer any i allà va durar entre 4 i 5 anys. Perquè el cinquè ja estàvem 5 i 3, 8. Portem 8. No? I allà el Rocòdrom ja estava fet quan vam entrar? L'havia fet en Jan. Sí, ja estava fet i era tot amb material reciclat. Estanteries. Sí, amb estanteries, estava molt currat i molt ben fet, reciclant al màxim i reutilitzant tota mena de materials. Les peces també? Les preses i això? Les preses, algunes es van fer de pedra i tal, i d'altres van ser donatius. Van ser cedides per molta gent que després va tornar a buscar-les alguna hora, però encara hi ha el nom darrere d'alguna d'elles. És a dir, que gairebé tot va venir de la caritat i la bona fe, aquell Rocòdrom. Però vosaltres, la que entreu ja a la fàbrica, us poseu a l'assemblea i us poseu com a... No, jo vaig tardar gairebé un any i mig. Sí, que comenceu només escalant perquè necessiteu un lloc on entrenar. Perquè vosaltres quant temps fa que escaleu? Home, fa uns anys ja, potser 12 o... Sí, ben bons, no? Sí. Jo pràcticament m'hi vaig posar quan vaig entrar. Quan vas venir aquí a la fàbrica. Sí, perquè abans me n'havien ensenyat, però no era un addicte. I com a... Tu, Furri, com a escalador que portes ja anys, abans que hi hagués la fàbrica, tenies llocs on anar a entrenar? Bueno, vull dir, anaves al rocòdrom de Llagurb o... No, bàsicament el rocòdroms, jo vaig començar escalant amb roca, sobretot al Castell d'en Boix, que és la zona local de Taradell, i a Sabassona i Sorra Alta. I fa un temps no hi havia gaire rocòdroms, sinó que no s'entrenava. I ara hi ha hagut el boom dels rocòdroms, i han sortit rocòdroms per tot arreu. L'ANR també vol fer un rocòdrom. Ha entrat també la competició una mica en tot això i l'esponsorització dels esports, que una mica és el que em va agradar de venir aquí a la fàbrica, era que era activitat esportiva no competitiva. I que també tot el tema aquest d'esponsorització i marques que ara han entrat en el món de l'escalada, doncs també no hi hem entrat mai en aquest joc, no? D'esponsorització i de marques que patrocinen l'escalada i que en principi donen una mica de material als 4 escaladors top i els altres sembla que no fem res, però també escalem i ens ho passem de puta mare. Una mica és això també, no? Sí, bueno, abans en Nani ha explicat això de que la fàbrica surt de l'esport competitiu per venir a jugar aquí, bàsicament, no? A fer escalada o el que sigui, però a nivell de rocòdrom, o sigui, anar a escalar una paret seria com jugar un partit i el rocòdrom seria com l'entreno? No pots anar sempre a paret? Per què? Jo ho dic com a escalador que he anat 2 cops, i amb aquest company. Bueno, ha canviat molt. Abans només s'escalava en roca, no s'entenia l'entrenament, no? Sinó que s'anava a la muntanya i les unions excursionistes, tampoc sóc un expert, però sobretot a Catalunya hi ha una tradició molt llarga d'unions excursionistes, de diferents pobles, de diferents barris, que van començar a anar a la muntanya. I l'anar a la muntanya suponia diferents tècniques, el domini de diferents tècniques, perquè pujar, depèn de quines parets, necessitaves escalar. Després era un mitjà per arribar a dalt del cim. I ara s'ha donat la volta tot plegat i ara hi ha modalitat d'escalada que és indoor, que vol d'escalada en rocòdrom. Hi ha moltes persones cada cop més que en comptes d'anar al fitness o d'anar a un gimnàs privat s'apunten a un rocòdrom d'escalada com a una activitat que només la contemplen dintre d'un espai tancat i mai
aniran a la roca, no? S'ha convertit en una nova modalitat ja més de l'escalada. Vosaltres ho viviu molt diferent, l'escalada al rocòdrom, l'escalada amb roca o... Bueno, l'escalada amb rocòdrom pots veure cervesa si és que s'escau, però la diferència es triba en aquesta falta de concentració, principalment. Escalant a roca o focalitzes o et perds. I aquí s'ha convertit un gimnàs en competició, però en competició o no. Però és lleuger, pot ser tan lleuger com vulguis o tan fort com vulguis, però no té mai res a veure amb fora. Les emocions són totalment diferents, el que sents també, i és més competitiu, és una classe de companyerisme també, no? Perquè, hòstia, no em surt, tal i qual, fas algú autònom i mica en mica em va aprenent i escolta, comença per aquí i llavors es fica una altra cosa, la qüestió era agafar l'aptitud, la força, les ganes, no? És una mica això el Rocco. I vosaltres com passeu de ser escaladors a dir anem a construir una paret i crec que sabré com fer-ho? Perquè vosaltres veu estar en el procés en què es va fer l'obra de tot el rocòdrom, no? Sí. Bueno, a la fàbrica la sort que ha tingut és que els membres de la fàbrica no només eren teòrics i filòsofs, sinó que hi havia molta gent que sabia fer moltes coses, soldar, muntar estructures, pensar-les, enginyers, arquitectes, aparelladors, tallar fusta, etc. I després, clar, va ser bueno, vam tardar un pilot a fer-ho, bueno, primer s'havien de treure les rampes de skate, no? Bueno, sí. No, sí, es van convertir... Teníem unes rampes de skate que vam trobar, que vam aconseguir... A l'altra fàbrica, això? No, a la nova, hi havia els X Games de Barcelona, crec, i van fer i ens van comentar que tenien unes rampes de skate. La gent mateixa de Barcelona, no era dels X Games s'ho emporta tot. I els vam anar a buscar i les vam portar aquí i al cap de res, de 5 minuts ens vam adonar que era un desastre perquè el primer nen que va baixar ja es va trencar el braç. I a partir d'aquí vam convertir les rampes en una barra i amb diferents coses, entre elles també parts del Rocco també em sembla que... Ah no, parts del Rocco sí que s'ha de dir que aquest rocòdrom és fet de ferro comprat. Ja, això m'havien dit, que es veu que l'altre estava fet de fusta, no? El de l'altra fàbrica. No, hi havia estanteries molt altes de fàbrica, com aquestes que hi ha en el Leiro que marxes i que aguanten peces grosses de ferro. Això estava al darrere i s'havia lligat com s'havia lligat, però estava lligat. De fusta era només, diguem, els peraltes i... A l'altra fàbrica, això. L'altra fàbrica. Però aquí que dius que és de ferro, o sigui, el bloc, la paret és de ferro, perquè després no ho compreu tot, no compreu les preses ni res, això ho poseu vosaltres una a una, no? Sí, exacte. Sí, bueno, se n'han anat comprant també. El tema és que hi va haver un soldador que era simpatitzant de la fàbrica i ens va soldar tota l'estructura, que en realitat és el més xungo que hi ha, no? I calcular les forces i tot això. I després vam comprar fusta, alguna la vam reciclar i alguna la vam comprar. Però la reciclada no va anar bé. Sí, bueno, anar fent. Estem tenint desencisos amb el tema reciclar, a vegades no sempre surt bé. No, tu, Forrín, vas comentar que hi ha un teu col·lega que està fent preses d'escalada o alguna cosa així? Ah, sí, avui aquí la festa està allà fora que porta el torn. Sí, són preses artesanes. De ceràmica. I les que teniu aquí també són d'aquestes? No, són de resina, les que hi ha, la majoria. Sí. I com va això? Quan tu fas la compra de preses ja saps molt bé quin és el camí que marcaràs o tu fas una compra a l'engròs i després les vas col·locant com et sembla bé? Bueno, hi ha diferent... Ara la moda que hi ha és que les persones que van en un rocòdrom abans no estaven marcades les línies, o sigui, la gent anava allà i s'inventava les seves preses, els seus moviments, els seus blocs, i ara hem entrat una mica també en la dinàmica de que les preses han de ser d'un color determinat i aquest color marca una mica l'itinerari que van seguint, no? De la manera que tu pots entrar en un rocòdrom i segueixes uns colors i uns graus i tota una història al darrere que bàsicament es fa servir per fer competició. I una cosa que crec que és important explicar, el procés de construcció d'aquest rocòdrom, que va ser una cosa col·lectiva, entenc, vull dir que no vau ser un o dos que ho vau fer, no? Sinó que ja des de l'estructura fins a acabar pintant el que hi ha fora, vull dir que va ser algo que si s'hagués fet en un lloc privat, doncs ho hagués anat a construir una penya i el fet d'haver-ho construït vosaltres tot i després col·laborar amb altra gent, com va anar tot això, saps? Vull dir... Bueno, tot va començar portant el ferro, jo aquells llavors tenia els matins lliures i bueno, va ser entrar-lo i començar a tallar amb en Pepe, que l'hauríem d'haver convidat, no sé si algú li ha dit, el soldador, perquè viu una altra vida,
i des de que es va començar es va gravar a trossos i tenim parts gravades on es munta l'estructura a terra, ja té diguem, els subjectes amb els pilars, perquè tenim ja uns pilars molt bons aquí, com que era una fàbrica, era tot de ciment i és perfecte, i està enganxat entre el terra i aquests pilars i després va enganxar una estructura reixada a sobre d'aquesta base i llavors a partir d'aquí es van fer els forats, es va haver que fer una palla tot el ferro perquè estava ple d'oli, llavors pintar-lo perquè no es rovellés. Sí. L'Escola d'Art també va col·laborar, d'aquí Vic hi van venir uns quants alumnes de pintar-nos el rocòdrom, sí. I molta gent va col·laborar, molta gent diferent en la construcció. I com es va pressupostar, com ho vau finançar això? Què ens va costar? Bueno, mira, es va fer un crowdfunding per venir aquí, es va fer un Verkami però de la nostra marca que el va organitzar en Jan, sí. I no es va arribar a la quantitat de diners estipulada, que normalment si és un Verkami en el moment en què no arribes es tornen els diners als proveïdors, però com que era fet de la nostra marca no es va tornar res perquè ho necessitàvem igual. Què vols dir de la vostra marca? És a dir, no vam fer servir la plataforma Verkami, sinó que ell mateix es va inventar, fiqueu el número de compte aquí, la pàgina web, tal i qual, entreu aquí i feu la donació. Vale, un Verkami diferent un Verkami fora de la plataforma i fora del que servia per pagar el sistema elèctric de la fàbrica, no? Que això també era una altra història. No, bueno, jo crec que van ser uns 20 i pocs mil euros, 22.000 euros tota la inversió que es va fer durant el primer any aquí a la fàbrica. Comptant el rocòdrom? Sí, comptant el rocòdrom, comptant els aeris també, que també hi va haver una altra persona que va soldar-ho. Després l'Ajuntament també ens va guardar a la deixalleria tots els matalassos que hi ha a sota, perquè quan els traiem amb enfurri allà sortien rateres, quan estàvem desmuntant el vell sortien uns nius de rata inhumans allà sota. No sé si cal explicar. Sí que cal. Però bueno, sí, sortien... Bueno, és igual, soterrani de la fàbrica. És una anècdota. És una anècdota, però es va traslladar bona part. No, i per curiositat també, fa unes setmanes estàvem a la canxa, a l'escatepark aquest autoconstruït que hi ha a la Guixa, i ells també s'ho han autoconstruït tot, però sí que és veritat que de gent que ha anat autoconstruint-se trucos i històries d'skate, mòduls, han acabat com fent empreses de fer-ho, com de manobres que van a fer mòduls pels llocs. Vosaltres us veieu en cor un cop heu fet aquest rocòdrom d'anar a fer un rocòdrom a un altre lloc? No. Home, es podria... Jo no. Es podria, si algú estigués interessat, ho podria fer. O sigui, amb l'experiència que tenim crec que es podrien muntar molts rocòdroms. Sí, és això. El tema és que hi ha diferents models. Un és el model d'empresa que ha sortit ara i que són empreses privades i inversors que inverteixen en rocòdroms d'escalada. Hi ha diferents marques conegudes de rocòdroms que estan per tot el món i tenen i venen franquícies, bàsicament. I després hi ha les experiències de rocòdroms autogestionats, que nosaltres en som una, Can Batlló també té un rocòdrom autogestionat i alguns altres centres socials també tenen rocòdroms autogestionats. Vau mirar referents abans de construir això? Sí, vam mirar rocòdroms privats d'aquests més professionals i vam mirar també rocòdroms que van muntar la Unió Excursionista en els seus temps, com és la Unió de Vic, i també vam mirar molt la Unió Excursionista de Manlleu, que són una de les unions i ajuntaments que ha invertit més en l'escalada i en aquest esport i tal, i tenen un rocòdrom molt guapo a Manlleu, que és de puta mare i a un preu popular. Bueno, és que això del preu popular també és una de les diferències, una de les raons d'existir de la fàbrica, no? Perquè si tu vols anar a practicar l'escalada i només et fixes en els llocs privats, els preus pugen més de 10 euros, no? 10, 15, 20... Per què és tan car? Doncs perquè hi ha inversors a darrere que han fet una inversió i volen recuperar-la. I per recuperar-la han de posar aquests preus, bàsicament, no? Sí, però vull dir, a part de la fàbrica, aquí a la zona, ja no dic d'Osona, sinó a diferents, a la zona de Catalunya Central hi ha algun altre lloc on puc anar a practicar l'escalada en rocòdrom per un preu tan... A Olost, petits pobles tenen petites habitacions, però clar, no poden competir. Si tu mires bé, aquesta inversió que han fet doncs dona molta més viabilitat per estar-hi 3 hores, si vols. Però jo crec que a Vic ja s'està concentrant molt tots aquests rocòdroms de nova promoció, però de rocòdroms n'hi han hagut sempre i arreu, O sigui, és bastant comú, els poblets en tenen normalment. El que passa que normalment són gratjos de persones privades, que tenen un lloc per entrenar petit i tal. I ara han fet el boom dels grans rocòdroms
I després hi ha el de Vic i el de Manlleu, que també són a preus populars, crec que costa 2 euros l'entrada i també estan molt bé. El que passa és que tenen la Unió Excursionista de l'Ajuntament que fa la inversió. Com a rocòdrom i espai autogestionat no en conec cap, realment. Per exemple, el de Barcelona, l'únic que hi ha a Barcelona, crec, que és el de Can Batlló, potser és molt més petit, és una cova molt petiteta. Llavors hi ha la Farinera també, però aquest ja és de ànim de lucre, però tampoc és una gran empresa. Sí, no. Són gratjos de persones privades. El de la Unió Excursionista és el de la zona esportiva, allà a Gurb. Aquell és grandiós, aquell. Sí. Aquell és molt alt, sí. És de corda, però. Ja, això és una cosa que ho teníeu molt clar que havia de ser Boulder aquí, vull dir que us va plantejar de fer via llarga, vull dir del pal que pogués fer corda. És que després la gent ha d'anar federada, després sí que ja t'embarques en un altre tema legal, perquè fins a aquesta alçada anem a dir que és una alçada de 4 metres com a molt, on la caiguda és de 3,5 i amb un matalàs. Si ho fas més alt ha d'haver-hi, o sigui, qualsevol que instrueixi ha d'estar llicenciat, qualsevol que escala ha de venir amb tot el que necessita i no deixar-se res, i aquí és un espai d'activitat lliure, no neguem mai l'oci aquí, però també la gent va una mica, aeris ja vigilen més, però hi ha molta gent aquí i al final, no sé, no ens vam plantejar això de fer una més alt. Va sortir, però tampoc hi ha necessitat, perquè també aquí els rocòdroms estan bé, però com que a 5 minuts també tens Sorralta o altres llocs que pots anar a entrenar, que són rocòdroms a l'aire lliure i gratuïts. És precisament això, que és millor ja anar fora. Sí, i a part, com sempre, i com passa amb tot, les llicències i tots els requeriments legals, que al final són per cobrar taxes i guanyar-se la vida les persones que treballen a l'administració pública, polítics, etc. I tal, aquesta gent demana uns requeriments que els centres socials o les persones que treballen a títol voluntari no poden mai assumir. Després sempre estem en el mateix dilema. Hi ha l'oferta privada d'inversors, hi ha l'oferta pública d'unions excursionistes i ajuntaments i hi ha l'oferta autogestionada que fem el que podem. I després més a nivell de... Com heu vist, si fa molt temps que esteu amb el món aquest de l'escalada i del rocòdrom i tal, com heu vist el procés dels xavals, com s'han anat motivant, vull dir, el fet que hi hagi aquest rocòdrom aquí, que s'han començat a iniciar en aquest món, vull dir, heu vist molta gent que ha començat de zero aquí, saps? Quasi de la seva escola aquí, saps? Sí, o sigui, és bonic perquè la gent acostuma a fer futbol, bàsquet i quan acaben no tenen mai aquella emoció per cap altre esport, però aquí ve gent on ja fa temps que no saben què fer o busquen alguna cosa per fer i comencen a venir, es comencen a motivar, comencen a notar-se, comencen a sentir que ho estan gaudint i després van venint ells mateixos, però per mi va ser una escola i quan ve altra gent m'agrada que per ells sigui una escola. Més que un gimnàs competitiu, fer escola total, vull dir, a part que ja l'ambient és a rocòdrom i aèries és molt compatible, és una relació d'altures i de força en altura, llavors comences aquí però se t'obren portes. Vull dir, heu vist algú que hagi començat de zero aquí i que ara estigui escalant allò a tope? Hòstia, un de famós a més, en Xevi Abril. Xevi Abril li dius i li vaig ensenyar allò, ara puc dir que... Ho diu. El mestre Guti. No, sí, clar. Bueno, és una mica la idea, no?, de roco, no competitiu i tal, i després de que es puguin muntar sortides, que la gent surti fora i experimenti amb l'escalada, que és l'esport que tenim aquí, que tenim un pilot de parets i llocs per disfrutar gratuïtament i, ostres, vivim en un país que és molt bo per l'escalada. Molt ric. I no ens n'havíem adonat fa temps, però ara ja la gent comença a despertar una mica. Bueno, per tancar ja una mica el bloc aquest, estem fent preguntes a tota la gent que entrevistem, bueno, una pregunta a la gent que entrevistem per acabar, que és que en defineixin... aquest cas podria ser què significa què és per ells la fàbrica i l'escalada, no? Bueno, vull dir... Sí, vale. Sí, vinga. Però, bueno, potser fem millor primer què és la fàbrica. Però ho he de decidir en paraules o frases. Quantes paraules voleu? Més d'una, més de dues. Més de dues? Sí, vols moltes paraules? Pots esplayar. Vale. Doncs per mi la fàbrica és un espai on compartir per començar a aprendre què és el companyerisme i aprendre amb altres sempre que siguis benvingut.
Inclusió. No tinc res a afegir, tio, ets un filòsof, ets un bou. Bueno, ara ho pintem així, però vens aquí un dia i et diem no, aquesta i aquella, i hòstia, no puc, no, vés-ho provant. Tio, no siguis cabron. No, és un espai lliure dintre de la monotonia i rutinària a Vic, bàsicament. Sí, és un espai que us serveix per aïllar-vos d'això, de la feina, de no sé què, veniu aquí amb unes altres normes. Ha acabat sent un centre social dintre de tot. Hi ha gent que practica diferents esports, que mai anirà al rocòdrom, però... Mai anirà a altres llocs. Que mai anirà a altres llocs, però tens una varietat de caràcters i habilitats que jo crec que és molt compatible. Molt compatible perquè està fora de la varietat habitual. I llavors jo crec que fa créixer molt veure que hi ha gent que fa coses diferents i que l'escalada és tot un món, però quants amics tens escaladors que treballen de lo mateix? Ara sí, que tothom és bombero. Ara sí, però jo hi han sortit bombers, no?, d'aquí a la fàbrica. Hi ha gent així, els old school realment són penya, no?, que és superhumil perquè està sempre pujada a 180 metres del terra, un tio que ha de vigilar un tio, no?, com aquell en Quim, tio que fa karate, saps? Vull dir, ara perquè s'està convertint en algo molt més festiu, no?, i anem a escalar i després anem a fer unes birres, però abans era una mica més sèrio, anem a dir, o què? Més místic. Més místic, exacte. I ara això, ara per tancar ja és això, una mica, què us ha aportat l'escalada a la vostra vida, o què us ha ensenyat, o què... Home, en el meu cas bastant ha estat una mica una salvació, l'escalada. Bàsicament, no, i és que a més tota la penya de molta joventut de comarca d'Osona que la liaven a fondo, amb l'escalada també la lies, però d'una manera diferent, no? Tens sensacions que aconseguies d'altres maneres i ara tens sensacions que aconsegueixes a través de l'escalada. I això et dona molta vidilla. Vols dir que és un substitut de la festa o què? Sí, bàsicament. Dient-ho clar, sí. Però també és excloent, vull dir, mai s'ha de perdre de vista que fanàtics n'hi ha a tot arreu i se'ls ha d'escoltar, però tampoc se'ls ha de seguir fins a tot arreu, ens entenguem. No, que... Altres tipus de fanatisme. Hi ha altres tipus de fanatisme. I aquest està bé, perquè fa salut i mola, tu passes bé. Exacte, pot ser compatible amb una vida sana i llarga. Correcte. Cosa que el futbol, segons un estudi de l'UBIC, no ho és. Es promociona molt el futbol, però no és ni un estil de vida sa, ni un... Desastre. És un desastre, et quedes sense genolls en 25. Clar, miren Ronaldinho. Bueno, això, que si voleu una llarga escalada, vida... no futbol, No futbol. Escalada sí, futbol no. Bueno, futbol... Per uns altres 11, no sé, sí, ja els trobarem. Bueno. Voleu que us portem algú? Falta Antoni? Menjar, sisplau. Som-hi, doncs. Hem de fer... Bueno, ara han de venir els d'aeris. Sí, els d'aeris i circ i farem l'última part del programa ja. Molt bé, moltes gràcies. Felicitats pel programa. Bueno, continuem aquí a Ràdio Clota, estem a l'últim bloc del programa d'avui aquí a la Fàbrica dels Somnis i després de l'escalada ens toca parlar de l'altre vessant que hi ha aquí a la fàbrica, la del circ, i estem amb l'Ivet i l'Àgata que ens parlaran una mica d'això. Per començar, quant temps porteu aquí a la fàbrica? Quan vau començar a venir? Jo vaig començar a venir, crec que el segon any, a l'antiga nau ja hi anava. I va ser quan vaig començar a implicar-me, a conèixer com funcionava i... Ja formar part de l'assemblea i tot plegat. I allà ja hi havia muntat l'estructura d'aeris i tot això. No hi havia estructura, teníem els aeris penjats d'unes bigues de ferro perquè l'antiga nau era més baixeta i ho penjàvem d'on podíem, bàsicament amb bigues i amb les eslingues i ho penjàvem allà. I tu, Àgata? Jo vaig anar-hi un cop, un parell de cops a l'antiga, però allà no... Més que res anar a fer el xafarder. I també vaig començar amb el trapezi, però després vaig marxar de viatge i quan vaig tornar, que deu fer un parell d'anys, 2 anys, que vaig venir aquí i ja a partir de que em vaig involucrar molt, com a entrenar molt i a fer classes, perquè hi ha tallers, doncs ja després de seguit d'això conèixer la gent que venia per aquí i ja em vaig afegir també a l'assemblea i venir cada assemblea i estar molt implicada. També anaves enfocada a fer trapezi, no? Sí, jo bàsicament
trapezi, perquè vaig començar a fer trapezi amb una noia en un bosc i com tot molt una mica així precari, en plan sense matalàs i lligat d'un arbre, i era més que res el tastet i vaig dir, hòstia, això em mola, i vaig dir, bueno, fem una mica sèrio, i vaig venir aquí, vaig demanar info de tallers i tal, i els dimarts vinc a fer taller de trapezi i aeris en general, vaja. No flipeu gaire amb les preguntes perquè tenim desconeixença absoluta d'aquest món, llavors Vale. són preguntes de pura curiositat. Com en l'escalada, aquí vindria a ser un entreno per després anar a parets exteriors, naturals. En el cas del trapezi, en el cas de totes les activitats que feu, vosaltres aquí també és un entrenament per aplicar-lo no sé, a representacions o altres coses, o senzillament amb aquest exercici que feu aquí n'hi ha prou? Jo m'ho prenc bàsicament com la dosi d'exercici setmanal i bueno, després han passat coses que també és casa meu, però bàsicament és entreno físic en plan, bueno, aquesta part més esportiva que quan ets petit doncs poder la solventes molt i quan et fas gran poder dius, hòstia, on faig exercici? Me'n vaig a córrer? Bueno, doncs jo no. I llavors vinc aquí i és aquesta part. I després, en el meu cas, sí que és molt entrenar i també, com que tinc aquesta part més artística, doncs també faig espectacles. I llavors també ho faig servir com a entreno per als espectacles i també per moments de creació, quan no hi ha tanta gent, també va bé. I també el que estàs fent avui, que és ensenyar una mica com es fan totes aquestes pràctiques a gent que no en sap. Bàsicament, el fet d'estar aquí i aprendre a fer teles i fer trapezi i tot això m'ha donat una sortida laboral al final, que és ser professora o acompanyar en aquest procés. Per als que no entenem massa bé què és tot això, ens podeu explicar una mica què és tot? Vull dir, que hi ha com diferents coses, no? Exacte. Hi ha aeris? L'aeri seria el general. L'aeri seria el general. Sí. Tot el general. Hi ha diferents tipus d'aeris, no? Pots fer trapezi, hi ha també teles, que potser són com els dos més coneguts. El trapezi és el del pal, diguem-ne. Trapezi és el pal amb dues cordes, i després hi ha dues modalitats, hi ha el trapezi simple i hi ha el trapezi de dobles, que és una barra més ampla i es fan parelles, dues persones, que un agafa físicament a l'altra persona i fan diferents figures acrobàtiques. Hi ha les teles, hi ha la corda i després també tenim els aros. Hi ha altres coses, però aquí no ho tenim. I físicament són coses molt diferents? Vull dir, demanen un esforç diferent i... Home, Déu-n'hi-do, Depèn. Sembla que no, però, per exemple, el trapezi per mi és guai començar amb això perquè és com més estable, tens la barra que pots pujar a sobre i dius, vale, ostres, estic aquí dalt, però tot i així tinc un suport. La tela, per exemple, és una tela penjada i el suport el crees tu fent nus de peu, pujar, entortolligant la tela al cos i per mi, la tela és més exercici físic en aquest sentit i molta concentració per no caure. Llavors, la lira, que és l'aro, s'assembla una mica al trapezi, però també és molt diferent perquè és rodó, és un aro. És tot rígid, exacte, és tot dur, has de tenir molta flexibilitat per arribar a tots els llocs. Tota l'obertura de l'aro. I llavors la corda, que és similar a la tela, potser. La corda és similar a la tela, però més dura. Exacte. Perquè hi ha la part física també de que enrotllar-te el cos, cordes, ferro i tal, és dolorós a vegades. Hi ha bastanta infraestructura, no? Hi ha com material que necessites que, en el cas de... Abans de que existís la fàbrica, vosaltres on podíeu practicar això? Tu deies una mica precàriament com on podies, però... Sí, buscaves la vida a algun lloc alt per muntar-ho, o hi havia... a la gleba hi havia els d'Estilació No Me Cuelgo, hi havia diferent gent que ja impartien tallers i classes, però més en... Això més format classe, un espai on tu puguis anar lliurement a dir vaig a entrenar o vaig a penjar-me, no hi era, no, això aquí. I anant encara més al principi, no on practicàveu al principi, abans d'aquí a la fàbrica, sinó d'on us surt la motivació per fer aquesta activitat concreta, que, jo m'imagino, no sé, anar al circ un dia, veure tot allò, quedar flipats i començar a fer-ho, però no sé, com us va arribar això? Clar, jo personalment em va arribar a través, havia vist el circ, sempre m'ha encantat, tota aquesta part més artística, feia més aviat coses de dansa jo, però jo venia del món de l'escalada pura i dura i vaig començar a anar a la fàbrica antiga realment pel rocòdrom, perquè buscava un lloc on anar a escalar. I, veia gent allà penjant-se amb els trapezis, i allà vaig començar a crear amistat amb gent que venia a fer aeris i, com que, per què no ho proves? I ho anàvem provant, i fins que
amb el temps, no? Estàs implicada també amb el projecte i fan un dia, es proposa una festa, un cabaret, i era la gràcia de, hòstia, a mi m'agradaria actuar, fer alguna cosa, no? Crear alguna cosa bonic per algun cabaret. I d'aquí va venir el dir, vale, doncs jo vull muntar un número de trapezi dobles amb una companya perquè volem actuar al cabaret. I aquí va ser quan vaig començar el contacte amb els aeris i després a partir d'allà... Això ha passat molt de gent que venia aquí precisament a escalar i després veia tota aquesta part i deia vaig a provar això i aviam què... És molt freqüent, perquè potser escalar és algo que és molt més conegut o molt més a nivell de dir, ostres, doncs jo em veig capaç d'escalar, és fàcil trobar-se parets, vas a fora i... Més accessible també, no? I la part aquesta més d'aeris, com és més... Uah, és que això ho fan al circ, queda una mica més lluny de la vida quotidiana potser d'un, i tenir-ho aquí està molt guai que estigui junt per poder fer aquest salt d'un lloc a l'altre. Sí. I passa molt. Hi ha molts nois que s'han passat a fer trapes, saps? És superguai. Sí. I també la inversa, hi ha gent que ve per tema d'aeris i després acaben escalant o de cop veuen, hosti, aquests fan malabars, doncs també ho provo i... Vull dir que s'acaba fent una mica com un intercanvi d'activitats generals, no? On tothom fa un tastet de tot. Aquí em passa bastant, bueno, que quan entres normalment la visió és com a l'esquerra els tios i a la dreta veus les noies, no? I penses que s'ha d'acabar com trencant, no, això? Sí, però vull dir, realment si estàs un rato veus que no és així, perquè hi ha moltes noies que venen a escalar i cada cop hi ha més nois també, vull dir, de fet un dels nois que fa més aeris d'aquí és en Miquel, que és un tio, i vull dir que aquest estereotip de nois i noies, la que estàs dintre l'espai, veus que es trenca, que no és real, no? Això, vull dir... I el component aquest artístic que deies abans de la pràctica, o sigui, de tu al principi prendre tu com un exercici, no? Com una manera de moure't i saber la tècnica, però un cop la saps, com converteixes això en una pràctica artística? O sigui, creant els teus números o com... Sí, jo en el meu cas és, primer exercici i tal, quan et sents segur en un espai, això a mi em passa en molts llocs, quan estic segura, relaxada i quan ja ho conec, és quan jo puc ser jo 100% i deixar-me anar. I llavors és aquí que surt l'Àgata artista i que se li va la castanya i que està d'altre vegada, jo que sé, l'altre dia li dic a l'Ivet, ja tinc un altre número, que al final no sé si serà, i si no, no passa res, però ja he tingut aquest moment de jo estar dient, uah, això pot ser un número, pot ser algo creatiu, saps? I que també convidi l'altra persona a dir, vale, no és només molt rígid i com algo molt tècnic, sinó que també pot haver-hi aquesta part més de deixar-te anar. I per mi la clau va ser això, sentir-me segura en l'element que estic fent servir. I ara em passa molt amb trapezi, estic super segura. Teles no, perquè, el que he explicat és com més... I vaig caure un parell de cops i aquestes coses. I llavors vaig dir, ui, ara una mica respect, ho abandono durant una estona i llavors... I suposo que també et demana, abans de ficar-t'hi, com un escalfament previ bastant heavy, no? Sí. Perquè hi ha gent potser que s'hi posa a saco i després es lesiona a fondo, no? Després ve quan et fas mal i dius, per què no he escalfat? Clar. Sí, normalment abans de ficar-te a fer aeris, la meitat de la classe potser te la passes fent preparació física i estiraments preparant el cos per quan entris a l'element poder-ho donar tot i de manera segura, no? Vull dir, us ha passat lesionar-vos així? Jo per sort no m'he lesionat mai. Jo també lesió així bèstia no. Algun tirón, alguna cosa. Alguna caiguda. Vull dir, també hi ha el risc aquest, ja ho sabem. Però i per la gent que vulgui venir a provar la pràctica aquí, és com que entenc que... Jo vaig venir, per exemple, un dia aquí a escalar i va ser tan fàcil com veure el rocòdrom i anar provant, que sempre està bé si tens algú que et diu com s'ha de fer la cosa i això, quines vies tens i no sé què, però en el cas del trapezi i les vostres pràctiques segur que hi ha algú que ha d'ajudar aquesta persona que comença, no? Vull dir, com va... Tal com els devia passar a vosaltres, com vau començar, no? Que es vau trobar una persona allà... Sí, jo penso que és interessant i important que sigui així, perquè... és molt fàcil veure els elements allà i dir, uau, ho vaig a provar i sense tenir ningú que et fa un guiatge o uns tips, res. I penso quatre nocions sí, bàsiques, 4 coses de... Algo, per exemple, que a mi em passa molt amb els tallers de nens i nenes que faig, algo molt senzill com agafar la barra del trapezi, que en comptes d'agafar-la per sobre sense abraçar la barra amb el dit gros, tothom s'agafa rotllo,
piling, saps? Com un clic, com els clics. Sí. I clar, allò és com molt fàcil de sortir, saps? Que et desenganxis. Llavors, aquest tip d'això, que dius, clar, pues no sé què ens passa als humans, que hi anem així com si fóssim clics. Sí, i només això... No existeix. Sí, això és un tip bàsic, per exemple. I sí que és interessant que pugui haver-hi. Però això mola perquè aquí a la fàbrica passa que si hi ha algú que no ho ha provat mai, sempre hi ha gent aquí provant, i és aquest espai que mola que hi ha tallers, però també hi ha espai de venir tu a entrenar. Llavors, quan hi ha aquests moments i que ve algú de dir, ai, vull provar-ho, jo, per exemple, soc molt de, ai, vols que t'ensenyi 4 coses? I tothom és així. Si estàs aquí. O també hi ha per la pròpia seguretat de la persona i pel propi bon ús del material. Si tu veus una persona que no ho ha fet mai, que està pujant amb bambes, per exemple, ja et surt d'anar allà i dir-li, hosti, perdona, l'espai s'utilitza així, pum, no? I doncs 4 guies bàsiques perquè la persona pugui començar a introduir-se. I evidentment, si tu comences allà de zero i tampoc no saps com funciona, el més normal és que demanis, no? Si algú sap com es fa això, vinga, sí, doncs pam, i tothom estarà obert a ensenyar-te el que sàpiga, no? I acompanyar-te. Perquè la vostra experiència formativa va ser de molta gent diferent o va tenir una persona que us va introduir? En el meu cas, va haver-hi com una persona que feia aeris ja, l'Amèlia, que encara continua venint aquí, que va ser com la persona que em va introduir, de dir, vinga, va. A partir d'aquí jo també vaig buscar després altres persones que m'ajudessin a formar-me, però jo crec que és molt a través de compartir, d'un mateix, veure, investigar i anar-t'hi posant. Vull dir, hi ha un punt de que sí, que et poden anar ensenyant, però hi ha d'haver-hi com una motivació, no? Algú que et mogui a nivell personal també per fer investigació, de dir, vinga, com ho puc fer, em vaig movent i a veure què sorgeix, no? Anava a dir, tu mateix, com anar enllaçant figures, hi ha tota una part sí que és molt formativa o moltes figures en concret que són universals i que vagis aquí a Peguín o on sigui la figura, diràs, hòstia, mira l'aranya o hòstia, mira la sirena, però després també un cop tens això, no? Exacte, un cop tens això, que ja ho tens tot el catàleg de ti-ti-ti-ti, va, doncs aquí és quan entres tu i investigues, ostres, aquesta com la puc casar amb aquesta, com la puc enllaçar, i llavors entra també aquesta part més creativa. Més creativa, sí. I abans parlàvem també amb els de tot el tema d'escalada, de la construcció del rocòdrom, que va ser bastant laboriosa i tot plegat. En el vostre cas no ho és tant, no? Perquè en el fons són com les cadenes penjades del sostre. Bueno, ja, sí que demana molta alçada. Aquí no, aquí en aquesta nau va ser més laboriós perquè entre totes ens vam dissenyar, vam estar pensant com fer una estructura que sigués muntable i desmuntable i que fos sòlida i segura i clar, va ser tot un procés de de pensar, no? També quants elements volíem dintre l'espai que teníem, que si a la llarga algun dia podíem venir a muntar algun trapezi mini volant o així, que és un altre tipus d'estructura, també ens permetés que això hi capigués. Va ser com tot un temps i un procés de pensar de quina manera era la millor. Sense tenir cap coneixement de com muntar-ho, no? Exacte, clar, ens vam anar informant de gent que sí que es dedica al món del circ, que tenen, estructures simples, hi ha com uns pòrtics que es diuen que són simples per muntar les estructures al carrer, quan vas a fer un espectacle, però clar, això ho havíem de multiplicar per 3 o 4 perquè ens hi capiguessin una estructura molt més grossa. Després va ser com anar recaptant informació de diferents persones, també gent que treballés en ferro, que ens aconsellés, no? Sobre... Perquè la primera fàbrica, tot el tema d'aeris i això era molt més reduït que el que hi ha ara aquí. Sí, no tenia res a veure. I com se li... Va ser en Jan qui se li va acudir unir aquests dos mons o ja hi havia com casos en què escalada i tot el món del circ anessin de la mà? Ni idea. No, jo crec que ell en aquest cas, quan ho va començar, tenia una filla que començava a fer trapezi i el rocòdrom també. Jo crec que sí que ell va tenir com la vessant aquesta d'aeris i rocòdrom. I a partir d'allà també ha anat passant això, no? Que aeris i rocòdrom, però hi ha 10.000 activitats més que es fan aquí dintre perquè, jo què sé, arriba algú que el que fa és pintar i es munta el seu mini taller i ve pintar. I el rocòdrom no el tocarà mai i els aeris potser tampoc, no? I després és el bonic d'aquest espai, no? Que va néixer amb una motivació perquè una persona feia unes activitats concretes, però realment està obert a que es neixin noves activitats constantment, si l'espai ho permet, vull dir.
I aquestes noves activitats es fan a partir de l'assemblea, vull dir, si vols generar un nou taller o alguna cosa, es proposen allà i... Ara hi ha com la nova figura, que és una persona que s'ocupa de rebre totes aquestes propostes i fer un filtre, perquè segons què, doncs, bueno, per l'estructura o per el tipus d'activitat poder no pot ser, i dintre d'aquest filtre, les que surten que ok, anem a proposar-ho, doncs es proposen a l'assemblea i entre totes decidim si aquesta proposta és apta per la fàbrica o no. I es decideix entre totes i això sí, es demana un mínim d'implicació amb el projecte. O sigui, no s'hi val a venir aquí i dir vull fer un taller de no sé què, i vens aquí a fer el taller, et lucres amb això, te'n vas a casa i et despreocupes d'aquest espai perquè realment per nosaltres és algo molt especial. Perquè ens podria fer una mica quins se n'han fet fins ara? Bueno, vull dir que... Sí, actual. Salsa, claqué... Sí, es fa salsa, es fa claqué, es fa ioga. Després així lliurement doncs, hi ha malabars, que hi ha diferents elements i pots venir, no vull dir no hi ha un taller, però ve molta gent a fer malabar, monocicle... I el material de malabars que ja està aquí, diguem-ne. Sí, material de malabars també a la llarga, com que és algo que hem vist que s'anava utilitzant molt, doncs, de seguida que s'ha pogut, a nivell d'assemblea s'ha fet com, en plan, gent que fa malabars, què falta? Falta això, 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 vale, doncs es destinen uns diners a comprar això perquè és material, no?, de l'espai que fa falta. I altres activitats, doncs s'han vingut a fer tallers esporàdics de dansa, de teatre, durant un temps va haver-hi un grup de batucada, hi ha un taller de pintura que ve gent a vegades a pintar, hi ha una jam session, no? Que és així obert, un espai de música, hi ha un taller de fusteria i hi ha molta gent que ve a arreglar-se no sé què del cotxe o a fer-se les cortines de... Bueno, no sé, vull dir que és un espai, un taller obert que t'arreglis el que vulguis, no? Com sentir-t'ho com a casa, no? No, ara està a dalt, l'hem desplaçat a dalt, és molt més ampli, convida molt més a treballar, és fantàstic. I no sé, hi ha una slackline a fora també, està muntat perquè es pugui instal·lar, la corda fluixa, és aquella cinta que caminen per sobre, i de fet aquí hi ha uns nois que el que fan és highline, que és que ho pengen amb altura, i ho van muntar aquí. Per tant, és un espai que només el fan servir ells perquè ningú més té pebrots de penjar-s'hi, però és sort, perquè si no... Però bueno, vull dir que també és algo que mira, hosti, ens agradaria tenir això aquí. Doncs vinga, foteu-s'hi, no? I així. I potser com mig per acabar, hi haurà una altra pregunta final, però és com tinc curiositat per saber d'on surten totes aquestes pràctiques... Bueno, la paraula ja ho diu, suposo que surten del circ, no? De tots els trucos que hi ha allà dintre, és com que després es van com fragmentant i la gent va aprenent com es fa cada un d'ells, treballi o no en el món del circ. Però ho sabeu? Vull dir, és com... Quan surten els circs i totes aquestes pràctiques que feu, quina és la història? Hosti, però és que això fa molts i molts i molts d'anys que existeix, no et sé dir un origen, però el circ ja ha set sempre. Gent que ha fet espectacles de carrer, humor, acrobàcia, és que això és algo, vull dir, que ja ha set sempre. És innat a la societat, no? Però, bueno, i després hi ha l'altre, però que es comença a fer com a pràctica esportiva, això és més recent o com... No t'ho sé dir. Jo tampoc. No tinc tanta idea d'això. No ho sé. Com a pràctica esportiva és que, clar, jo... No ho consideres, tampoc? No ho considero tampoc una pràctica esportiva. Per mi és una activitat física i és més una pràctica artística, en realitat, no? El circ no és algo tant, anem a competir... És que per mi la pràctica esportiva veig més, jo què sé, una competició de gimnàs. I allò és una acrobàcia, perquè tu l'acrobàcia que veuràs al circ no té res a veure amb una competició de gimnàs o una pràctica esportiva. És un element d'expressió, de creació, vull dir, hi ha tot un procés d'investigació més enllà de la capacitat física d'aquella persona. Hi ha un procés i unes idees de voler transmetre un missatge, no? És una manera de reivindicació i de fer crítica o humor a molts nivells. Per tant, va més enllà que la pràctica esportiva en si. I potser m'ho trec de la màniga, però també està una mica relacionada amb el tema natural. O sigui, l'escalada literalment és anar a palpar el paisatge, però en el vostre cas també veig molts cops que sembla com que les figures que feu, no sé, bueno, com tot,
remetin a la naturalesa o el que sigui. És com... Hi veieu alguna mena de paral·lelisme o és com... o no va tan relacionat? És una palla que m'he fet aquí. Està bé, però... Està bé, jo crec que hi pot haver-hi. Realment hi ha molts noms que venen de la natura. L'aranya, la sirena, mites, postures... La balena... Exacte. Jo per mi el que té la naturalesa és que aquí és un lloc on... o és una pràctica en la que pot ser molt instintiu, pot ser molt visceral, no? Algo molt de supervivència també al final, d'estar allà penjat i l'adrenalina aquella... Sí, i deixar-te anar, i ser tu, i no hi ha un judici cap a res. Però alhora com una connexió molt bèstia amb tu mateix, amb jo, en aquest cas, Àgata, l'Àgata de dins, no només per aquesta explosió de jo, sinó també per aquest recolliment de jo. Per dir, estic aquí dalt i la meva vida està en perill, vull dir, depenc de mi mateixa, saps? Exacte, vull dir, les mans arribaran un moment que no m'agafaran, o si em fico així, poder això em patina, vull dir, aquesta consciència de dir, tot amb una calma, saps? Amb una calma interior i de dir, vale, estic aquí per mi, només per mi, i és molt guai. I en el teu cas, Ivet, a nivell de sensacions, tu que fas escalada i aeris, com diferenciaries aquests dos mons? És que és diferent. En el fons és bastant similar perquè si les dues coses em mouen és perquè les dues coses m'omplen, no? Hi ha el component de l'altura. El component de l'altura a mi personalment m'atrau, m'agrada molt després. Tant amb l'escalada com amb els aeris ho treballes. Amb els aeris és una altura diferent perquè la sensació de buit poder és més alta, no hi ha una corda, la caiguda és al terra directament, no? Però tampoc no hi ha mai tanta alçada. I amb l'escalada, clar, per mi l'escalada té el component aquest més ja de contacte amb la natura, precisament, no? Que és el que em mou més. Vull dir, més que estar en un rocòdrom, prefereixo estar en una paret natural. Si vinc aquí a la fàbrica, abans em penjaré en un trapezi que en el rocòdrom, segurament, perquè si surto fora és per anar a escalar, no per anar a fer trapezi després. I no sé, i també hi ha un factor que per mi és essencial també, que és el factor humà, no? El compartir. En l'escalada sí, pots anar a escalar sol, però molts cops també estàs compartint aquesta activitat, no? Amb la convivència amb altres persones, confiant en la teva seguretat a una persona que t'està assegurant, i el fet amb aeris, jo per exemple sobretot feia dobles de trapezis on estàs constantment amb una altra persona, i el feeling, el que es crea és preciós, no? Els vincles que es creen de confiança, sí, és que és deixar-te anar, no? És dir, confiança plena en que l'altra persona et cuida i tu cuides també. I per mi és lo bonic també que tenen aquestes dues activitats, no? Que a l'hora de compartir-les és des de l'entrega total. Molt bé, jo crec que s'han dit prou coses interessants com per fer ja l'última pregunta que li estem fent a tothom, que és què significa per tu la fàbrica dels somnis? Què significa per vosaltres? Hòstia. Va, l'enxufo, Enxufa-li. Per mi és Salvens, és casa, jugar a l'atrapada i dir Salvens, bien, saps? Perquè és on em reitero, però és on puc ser jo a fondo. Vull dir, és molt la part d'estructura que m'està donant uns coneixements de coses que, com abans he dit, doncs mira, a nivell laboral m'està donant sortides, també a nivell personal, doncs aquesta connexió, treballar-me jo amb la meva seguretat, amb Vale, que jo abans era molt, una mica caòtica, i ara m'estic com recollint molt, també m'està servint molt amb això. Després també hi ha tota la part més de persones, de les que cuiden aquest espai, que sense elles no seria el mateix, òbviament, i com de fàcil és que entrin noves persones i que tothom és escoltat, tothom té o sigui, pot tenir paraula aquí, saps? I és escoltada, i és molt guai. I els vincles que es creen amb aquestes persones, que per mi ja són les meves amigues, saps? Vull dir, i a més, doncs, dies com avui, que passin aquestes coses tan fantàstiques, que és que puguem estar aquí un dissabte de juny fent una festa, però d'una manera molt, molt sana i molt bonica, i que estiguin passant tot el que està passant. Purpurina, vaja. Sí. Tu turno, i bé. Ho ha dit molt bé,
Però sí, jo crec que per mi és, a part de casa, perquè jo crec que tothom aquí al final t'ho acaba sentint com casa, no? Vull dir, és que aniries per aquí descalç, amb pilotes i en plena confiança de que està tot perfecte i no passa res, no? Sense que ningú et jutgi, Sí. és fantàstic. Hi ha el punt aquest, no? D'un lloc on deixar-te anar sabent que no hi ha judici, que tothom hi té cabuda, perquè tu pares a mirar, hi ha gent molt diferent, activitats molt diferents, i tothom acaba convivint, i per mi és com un mini submón, no?, de dir, hòstia, és possible això, no? Vivim en una societat que està... Bueno, no ens ficarem a parlar d'aquests temes, però és com que arribes aquí i dius, bueno, hi ha altres realitats possibles, no? Hi ha altres maneres de conviure, hi ha altres sistemes de gestió que són factibles i que funcionen. Jo crec que és necessari. Vull dir, per mi és un lloc que és casa i és que, a més, crec que és super necessari en la ciutat en la que vivim que aquest projecte segueixi viu per demostrar que és possible, no? Que hi ha coses de fer-se, es poden fer coses de moltes altres maneres que hem vist fins ara. I les fem, i les I seguirem les fent. I les seguirem fent, I que per molts i anirem anys. donant pel sac de com puguem. Bueno, quan vosaltres feu coses, nosaltres vinguem amb el carro, passejant l'autogestió, que és com l'eslògan aquest de la nostra ràdio, que és com allà on es fan coses més o menys que ens interessen perquè van relacionades amb l'autogestió, doncs nosaltres hi anem i les comentem amb la gent que té ganes de dir coses. Bueno, que potser aparentment al principi no té ganes de dir coses, però que després ve aquí i les I no diu calla, com l'Àgata. Ja, tio. Donem per acabat aquest quart programa de Ràdio Clota. No sé si algú vol afegir alguna més, Jo crec Arnau. que podríem convidar la Gina, o què? Estarà per aquí? Sí, la Voleu que la vagi a buscar? Sí, vale. Mira, és que la gent és una part molt important, Crec que és interessant el cabaret perquè no s'ha parlat i crec que és una que es fa sovint aquí, un cop al mes o així es fa un cabaret o alguna cosa així. Bueno, un cop al mes, durant les festes, quan es fan festes es programen cabarets i després, quan a vegades també s'exporten cabarets a fora. I una cosa superinteressant d'ara, nova, que bueno, no fa tant, les residències. Les residències, és important, la Gina això us ho explicarà molt bé. Ja, donem un tema perquè us en parli. Cabarets i residències, anem a buscar la Gina i us ho explica. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres, vinga. Sinó que també és com, tal dia hi ha això. Sí. Que més enllà de l'aniversari, que és la gran festa, teniu com aquestes coses que són setmanals, mensuals... Bueno, doncs anem fent una mica com... O sigui, per l'aniversari sempre es fa un cabaret, o quan fem una festa així una miqueta especial doncs també fem un cabaret de circ, però la veritat és que és xulo perquè, o de vegades doncs, quan ve una companyia, no? Per exemple, hi ha una companyia que forma part de la fàbrica, que és des de la fàbrica antiga, que som els cabareteros, que li diem, i ara tenim un espectacle nou que vam presentar que hem refet ara, i vam presentar fa un parell de mesos poder, i el vam portar aquí a la fàbrica perquè és el millor lloc, i va ser molt xulo perquè no només van venir amics i companys d'aquí a la fàbrica, sinó que va venir també gent com veïns, no? Amb els nens, i dius, ostres, doncs és xulo perquè fa ona, no? No és només per nosaltres, la gent hi ve i és com per família. Clar, també és un tipus d'espectacle que potser no encaixaria, jo què sé, l'Atlàntida, saps? O, bueno, vull dir que és com una cosa més familiar, que alguna més... Sí, a més normalment sempre es fan els espectacles normalment que fem aquí, que jo recordi no hem fet pagar entrada mai, sempre és l'entrada, o sigui, la taquilla inversa que li diem, que és la gent aporta el que pot quan surt, i també trobo que és un sistema que està molt bé, no? Perquè al final pot venir tothom i després cadascú doncs, aporta el que realment pot i obrim la cultura a tothom, no? No només a qui pot anar a l'Atlàntida. Clar, clar. Bueno, que la gràcia seria que l'Atlàntida també potser poguéssiu organitzar això. Vosaltres, però vosaltres organitzeu esdeveniments d'aquests altres llocs o és com bàsicament a la fàbrica? Bueno, a la fàbrica és on fem moltes coses, però clar, després molta gent que ve aquí i que fa ús de l'espai com a entrenament i tal, treballem a fora, vull dir, que tenim espectacles que treballem a fora i fem coses a fora, vull dir, i estem programats en festivals de circ o... Vull dir... Ja portàveu anys fent tot el que feu d'experiència muntant coses abans que existís la fàbrica, inclús, o... Sí, i amb la fàbrica doncs hem crescut tots junts, no? Que això també és molt xulo perquè veus com la gent creix i és molt guai de fa uns anys que ens vèiem a veure el que fem ara, és com, ostres, que guai, també en part, no? És també per l'espai, no? D'aquest espai, de poder tenir disponibilitat d'una sala o d'un espai d'aeris on poder venir a entrenar o
i la gent, el recolzament i tot el que es fa, trobo que forma part d'això també. I llavors, a nivell de construir aquest cabaret, es fan com entrenos previs o són coses més que passen en aquell moment del Pablo, vine a fer allò i ho farem més espontani, saps? Vull dir, o es fan com... Normalment, els cabarets que es fan per festes o així, és cadascú té un número i llavors els ajuntem tots i fem un cabaret tot conjunt, però cadascú porta el seu número. Doncs jo tinc un número de pilotes que dura 5 minuts, jo tinc un número d'aeris que en dura 7, i cadascú ve i aporta el seu número i llavors nosaltres fem aquest aquí, un presentador o una presentadora i fem el cabaret. Vull dir que normalment no fem aquest assaig perquè cadascú ja ha fet el seu assaig previ. I dels cabarets és com, ja anem a l'altre gran tema, de la idea dels cabarets surt la idea després de les residències artístiques o són coses diferents? Són coses diferents. Sí, són coses diferents no clarament. No tenen res a veure, diguéssim, d'on surten, em refereixo. Vale. El cabaret es fa com una reunió al final per fer una mostra d'art en general, no? I les residències és que ens vam trobar que, clar, un espai així és molt probable que vinguin companyies i et diguin, escolta, em fa falta un espai on entrenar, perquè no trobo, necessito aquesta setmana que hem d'acabar de polir el número, o volem fer investigació sobre la nostra creació, o volem fer... I ens vam trobar com que, ostres, de cop i volta ens entraven propostes que no sabíem ben bé com encaixar dintre l'espai, ostres, i com ho fem? Obrim? Llavors ho hem canalitzat tot una mica, el de les residències ho estic gestionant jo, evidentment amb tot el suport de l'assemblea, es nombra una persona perquè rebi ella les propostes i després digui al grup, tenim això, ho tirem endavant, sí, doncs som-hi, no? Llavors, el de les residències, la idea és que puguin venir companyies, que siguin d'aquí o que siguin de fora. De fet, ara al juliol vindrà una companyia anglesa a fer una residència de 3 dies i llavors nosaltres el que fem és cedir l'espai i demanem com una contraprestació, és a dir, no es cobren diners perquè vinguin aquestes companyies a fer les residències, tot el contrari, es potencia que puguin venir i que puguin fer aquesta creació, que fan falta aquests espais, i després que aportin alguna cosa a la fàbrica de la seva feina que han fet aquests dies. Pot ser una mostra petita de mitja hora, una hora. Això s'acaba de gestionar després amb cada companyia, perquè de vegades, com aquests anglesos, vindran 4 dies i marxaran, llavors... I com hi heu arribat a contactar amb aquesta gent? És perquè fan la representació a prop de Vic i necessiten com un lloc a prop per poder practicar els dies abans? Aquesta companyia en especial és una companyia que ve a través d'un soci, diguéssim. És un soci que coneix aquestes persones, que els hi fa una formació aquests dies i llavors necessiten un espai on poder traslladar això que fan. Llavors van dir, escolta, doncs, i si fem la fàbrica? I la pràctica d'aquestes persones pot conviure amb el funcionament normal de la fàbrica o això sempre porta problemes? O sigui, entenc que hi ha unes hores en què la fàbrica ha d'estar oberta cada dia, que és de 6 a 9, no heu dit? Però clar, hi ha moltes hores lliures pel dia, que és com potser quan venen aquesta gent a fer la residència. Clar, nosaltres el que fem és que les companyies que venen a fer residència normalment els adjudiquem aquest espai, doncs de 9 a 5 de la tarda, perquè a les 6 l'espai estigui preparat per poder fer, perquè els usuaris en puguin fer ús normal com qualsevol dia. Normalment és aquesta la condició que es demana, però també com ens anem una mica molt llant a lo que ve, si ve una companyia que faran 3 dies i ningú fa servir la sala de dalt i tothom està feliç i content que vinguin, doncs ho tirem endavant. Vull dir que també cada residència també és un món, i cada residència té unes necessitats, hi ha escenografies o no, o fan servir aeris o no, vull dir que ens anem adaptant una miqueta depèn de les necessitats. També a nivell de funcionament jo crec que a aquestes companyies els deu interessar també aquest lloc també perquè aquesta cosa d'autogestionada li permet més flexibilitat, que si han d'anar a un altre lloc hauran de demanar 2 mesos o 3 abans perquè li donguin hora per anar allà, que aquí entenc que és un tracte més familiar, més quedem aquell dia i no sé, les claus, entres... És com una altra... Sí, és una altra història, suposo que amb altres equipaments de l'Ajuntament,
clar, nosaltres doncs, és tot molt casolà, no? Com diguéssim, doncs vindrà aquesta companyia, qui li pot deixar la clau, tal, doncs deixem les claus, ells obren i tanquen i una mica gestionen l'espai. Sí que és veritat que ara estem intentant formalitzar una mica, no? D'enviar un mail a la companyia on expliqui qui som, de quina manera funciona l'espai, què poden fer ús i que tinguin cura també dels materials perquè som autogestionats i tot al final és de tots i totes. Llavors sí que s'envia aquest mail, no? Com dient teniu aquests usos, tingueu en compte amb això, vull dir, però clar, per ells suposo que és molt més ampli, no? El ventall que tenen, sobretot de disponibilitat horària, perquè a les altres sales potser et fan de 9 a 1, després recull l'escenografia, vull dir que sí. Bueno, ara deies que donàveu les claus a l'entrar i al sortir, que teníem molt clar l'horari, però quan penses en la paraula residència, no sé, inevitablement penses en llits i en dormir. Això encara no? No es queden a dormir aquí, no? Encara no ho hem fet. Però és com d'aquesta idea, bueno, del que ja esteu duent a terme, cap on creieu que us pot portar? Vull dir, creieu que aquestes residències en algun moment poden anar com, no sé... Bueno, trobo que la fàbrica també té aquesta responsabilitat, no?, com a espai. Penso que no és només un espai que hem de crear i emmotllar una mica la ciutat de Vic, que sí que està superbé i trobo que és molt maco tenir un espai com aquest aquí, però també tenim una responsabilitat, no?, sobre qui som i què fem i per què ho fem. Llavors penso que obrir les portes de la fàbrica, que puguin venir companyies i amb això generar art en tots els aspectes, pintura, música, teatre, vull dir, circ, escalada, el que faci falta. I amplies també els contactes i la xarxa, no? Clar, jo penso que aquest acte de dir, vale, rebem gent per fer residències, penso que la fàbrica no ho fa per rebre res a canvi, no? Sinó per oferir, que al final també penso que l'espai està pensat per això, no? És un espai comú que construïm entre totes i que també ha de donar això que volem, donar i obrir-nos a que hi hagi aquesta possibilitat artística que en altres espais no es dona. Molt bé. Dit això, arribem a l'última pregunta, ara sí que ho podem dir, del programa d'avui. I farem a la Gina, com li hem fet a tots els entrevistats d'avui, que és què és per tu la fàbrica dels somnis. Et pots explicar tant com vulguis, no és allò, digue una paraula perquè és impossible. Tu mateixa, què és la fàbrica dels somnis per tu? És que són moltes coses, perquè he après moltes coses de companys, he fet amics, he après que un espai es pot gestionar moltes persones i cadascú aporta la part que pot i tot és ben rebut i amb respecte i amb carinyo i amb amor totes al final podem fer-ho tot. O sigui, hem aconseguit aquest local a la ciutat de Vic, una associació autogestionada que estava en una fàbrica ocupada, vull dir, si hem aconseguit això, doncs ja diràs, no? Podem fer molt més. Jo porto això, no sé si 7 anys o 6 anys pujant cada dilluns i ara vinc des de l'Hospitalet, abans vivia a Granollers, però ara vinc des de l'Hospitalet i si puc no m'ho salto mai, perquè vinc aquí i és com un aire nou, bueno, he après moltes coses i estic superagraïda i el nom li ve, vamos, la fàbrica de somnis és el nom que havia de tenir. Molt bé. Bueno. Doncs moltes gràcies per parlar amb nosaltres i fins aquí el programa de Ràdio Clota, el quart programa, ara sí que ho podem dir, anem a jalar ben contents perquè ha sortit tot molt bé. Esperem poder-lo penjar ben aviat com a la internet i bueno, ens trobem a la propera. No sé si hi ha com una mica d'agenda feta del nostre futur. Crec que diumenge que ve anem a Manlleu a l'Alternativa, em sembla que és una fira sobre economia solidària. Diumenge, dia? 17? 9. No. Doncs així no és aquest dia, crec. És el 16. Diumenge 16. Vale. Doncs ja ho sabeu, ens trobareu allà. Esperem abans del diumenge 16 haver penjat aquest programa i tots els que el precedeixen. Moltes gràcies a tots i fins una altra. Això és Ràdio Clota.